I el cineasta gironí Isaki Lacuesta ha rebut aquest cap de setmana un dels principals reconeixements a la seva trajectòria professional, la Conxa d'Or, el màxim guardó del Festival de Cinema de Sant Sebastià pel seu darrer film, Los Pasos Dobles. Feien 9 anys que un film espanyol no rebia aquest premi. Concha d'Or a la mejor película para Los Pasos Dobles, de Isaki Lacuesta. La darrera edició del Festival de Cinema de Sant Sebastià ha tingut accent gironí, si més no pel reconeixement amb el principal guardó del certamen, la Conxa d'Or, al director de Girona, Isaki Lacuesta. Un cineasta que rep d'aquesta manera un dels principals reconeixements a una trajectòria que havia tingut el seu punt àlgid amb Los Condenados l'any 2009. I ara, Los Pasos Dobles, una pel·lícula que l'autor defineix com una successió de contes que es van encadenant, ha estat considerada la millor pel·lícula del Festival Donostiarra. Qué ricasco. Tengo una nota de Miquel Barceló, que voy a leer a continuación. Dice: los Dogón, los pintores, los catalanes de ultramar, tal vez los cineastas. Somos microminorías, orgullosas microminorías, pero también los Dogón forman parte de esta mayoría, de esta mitad de la población mundial que carece de lo elemental. Una edició del Festival de Sant Sebastià que, si ha estat marcada per quelcom, és justament per haver premiat el cinema d'autor i que feia 9 anys que no atorgava el seu principal guardó a un film espanyol. Ara el cineasta gironí enceta una nova etapa, i és que tot i haver tingut ja un nom al setè art, és ara quan la crítica el començarà a valorar, però també a pressionar.